Avui us parlarem d'un llibre de Marian Engel, Oso, Bear en anglès, tal qual, sense l'article davant, i és la història d'una dona que després d'una vida trista l'envien a una casa deshabitada al nord de Canadà, en un paratge que només hi va gent a l'estiu, perquè reculli un fons de llibres i notes i apunts d'una família que s'ha extingit, i en aquella casa, enmig d'una illa, enmig d'un llac al nord de Canadà, es troba que també hi viu un os, i aquest és l'os de la història. No, l'os no és la història de l'os, ni és l'os de la història. No, és l'os de la història. Has fet trampa dient d'entrada que la vida d'ella és una vida bastant trista, perquè el llibre precisament és indefinit i precisament això no ho vas descobrint fins que no vas avançant amb el llibre, perquè d'entrada és una bibliotecària eficaç, eficient, que no vol dir una noia normal com tantes bibliotecàries, i és després que vas descobrint que les experiències d'aquella dona no són gaire satisfactòries en general. Sí, t'ho va dient a poc a poc, ja t'ho va insinuant, per això no he fet molta trampa, perquè ja et diu que havia treballat no sé quants anys tancada, perquè abans havia treballat en una redacció d'un diari. Sí, però sí que és veritat que el llibre, per mi una cosa que té és que et deixa imaginar molt, després et porta i diu, mira, això que m'havia imaginat no era així, però no et sap greu haver-t'ho imaginat d'una manera perquè tu vas descobrint coses, però les descripcions són prou amples perquè cada un pugui llegir el llibre imaginant-s'ho com ell més o menys vulgui. Diu, hi havia una casa octogonal. I això, i no te la descriu, això m'ha fet barrinar bastant, com era per dintre, com era... Em va deixant apunts que hi havia una biblioteca, o que l'habitació tenia els mobles rectangulars i no encaixaven bé a l'habitació octogonal, perquè sembla com si a més tot fos octogonal, no només la casa en si. Et diu, l'habitació tampoc hi encaixaven els mobles, perquè almenys una part era octogonal. Llavors, a mi una de les gràcies del llibre és que cada un va llegint i s'ho va imaginant, aquesta història situada també en un temps més o menys indefinit dels anys 60, 70... És que és del 80 la novel·la. Per això. Permet que tu juguis amb la teva ment i vagis construint el llibre. Hi ha els indis, a mi em recorda una mica Doctor en Alaska, una sèrie que va estar fa uns 15 o 20 anys. Què passa allà dalt però a l'altra banda. Aquest nord, però sempre té referència a tot el nord. Surt el Kalevala, finès, amb una referència perquè van sortint textos sobre ossos, i té moltes referències puntuals que m'han fet gràcia perquè en el llibre que vam parlar la setmana passada, del Bello, també parlaven del Kalevala. Vull dir, hi ha un punt d'unió entre aquests dos llibres que és aquest nord fred i blanc on viuen els ossos. És una experiència, el llibre, curta però intensa. I amb un final espectacular. No ho direm. Fins ara.